Thanks for watching! Hola, què tal? Molt bona vesprada. Espero que estiguin ahí ja preparats eh, per acompanyar-nos en el programa d'avui. Un programa de moda, sí, i mai millor dit, perquè és divendres i suposo que el cap de setmana el tindrà ple d'alguna que altra proposta. Una d'elles, ho han de notar en l'agenda, és visitar Fira Mercat Gandia, que este cap de setmana ja obre les portes i està dedicat a la moda. És la darrera cita de Fira Mercat Gandia d'esta primera edició Del 2023, porque ahora la ven en falles y fa un paronet. Así es que van a ver el vídeo que hemos grabado Teresa visita en el momento de la inauguración. Fet un recorrido pero los diferentes expositores que participen en esta fila Mercad Gandía dedicada a la moda. Bueno, pero ser, para de moda, ya ven, a un de Pepe Jeans, Samarreta y Camisa. Daón ¿De, de Dimendi, TN5, Carrer Mayor número 34 de Gandía. Allí poden trobar les millors marques, com esta, com Pepe Jeans, i ja saben, ojo amb les falsificacions, amb les imitacions, és, eh, pues ja saben que en Dimenti i TN5 trobaran les marques originals, les millors marques, però ara ens anem a Fira Mercat Gandia per a parlar de moda. i està. Estem una setmana més en Fira, Mercat Gandia, si en la plaça Prado, perquè tanca, com no podia ser d'altra manera, aquesta primera edició del 2023 amb moda. Així és que podem dir que Fira, Mercat Gandia, està més de moda que mai. Aprofitin aquest cap de setmana. Anem a conèixer quina és l'oferta, no?, en les diferents firmes que estan participant en aquesta fira Mercat Gandia, però primer fem la introducció, ja saben, és habitual, amb Vicenta Ferrer, regidora de Comerç, què tal? Molt bé, molt bona vesprada. Bueno, Com et que Fira Mercat Gandia està més de moda que mai i ho diem amb tot el coneixement de causa, no? Moda, sí. omple l'espai. Moda, sí, la nova temporada, no? Es, tanquem un poquet el cicle, no?, d'esta sí. primera edició, és l'última, i bueno, hem tingut taulets, hem tingut botigues al carrer i ara, doncs, pues, la presentació de la la nova temporada. Mm. I, I, I és l'última d'esta primera sí, edició? Sí, sí, l'última d'esta mm. edició, ara farem un paronet fins després de Semana Santa. Ah, però, eh, però bueno, a mi m'encanta ella, eh, ja veieu els sí, colorits, sí. més que <laughs> és una manera de veure no, les noves tendències, els colors, el teixit, tot el que es porta, mm. i a més que damunt jo crec que la, la data és perfecta perquè ara que té el bon temps perquè fa una setmana sí, ve, veure estos colors en el que ens fea, però ara que ja es comença a fer bon ah. temps ja petis, no, color, mm. i a no posar-se colors d'estos tan... I el que diem sempre hi ha varietat i sobretot eh, pues, conèixer el que és l'oferta del, del teixit comercial local que ja que és l'última visita que fem de moment en esta primera edició del 2023, recordem aquesta és objectiu, no?, de donar suport al teixit comercial de la, de la ciutat. Claro, de fet, se trata d'això, no?, de donar visibilitat, que els comerços puguin així mostrar, no?, tot el seu, tot, tota la seva col·lecció, no?, i, mm. a més, que tenim en compte que ja és un espai consolidat i, de fet, ho ha demostrat totes les fires que hem fet, no?, que mínim 3.000, 5.000 persones passen per aquest ah. espai, i, aleshores, pues, jo crec que, encara que, a lo millor, és es més específic que, que, a lo millor, l'aulet, no?, que l'aulet sempre sí. no dona mm -hmm. més ganes, però jo crec que, així, no hi tot tindrà èxit, no? la gent vindrà i podrà veure un poquet tota la barreja i les tendències. No? I ah. pas expositors, doncs pues, molt bé per això que t'he dit, no? pues ah. perquè per un comerç no passen 3.000 persones en un cada setmana. Evidentment, aquest és es un gran aparador i està demostrant-se setmana rere setmana. Efectivament. Sí que és de veres que n'hi ha comerços que no han pogut vindre perquè no han rebut la col·lecció, ah. però, clar, nosaltres no podíem ja allargar-ho més perquè després ja de Setmana Santa tampoc interessa, perquè ja el que interessa és que tot això se venga per a falles, per a, per a Semana Santa, mm. ora io credo che mm. era il momento eh, ideal. Es. Pues, eh, bueno, trobarem a faltar Fira Mercat, bueno, encara està tot el sí, cap de setmana sí. per davant, es manté l'obertura el diumenge pel matí? Sí, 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 ah, sí. fins sí. si tindrem horari comercial, el que passa que començaran a les 11 del matí, en vez de a uh -huh. les 10 que comença eh, l'horari comercial però després acaba a uh -huh. la una i mitja, cinc i mitja vuit i mitja. Perfecte, matí i vesprada i el diumenge pel matí a aprofitar este bon horari per a vindre sí. a Fira Mercat ens sabem ja a veure Molt què us ofereixen els comerços vale, Vicenta, gràcies. Vale, moltes gràcies. gràcies. Val, Seguim nosaltres i ara fem el recorregut per per els expositors de Fira Mercat Gandia dedicada a la moda Comencemos el recorregut y ya estemos así en Coquita Plata, en Satén Carra. Carra muy buenas tardes. Muy buenas tardes. Bueno, eh, no es la primera vez que Coquita Plata está aquí. Tú sí, representando a la firma. Sí, gracias. Eh, gracias. Supongo que una buena experiencia. Ya las balance el domingo, porque eso nos ha hecho más que empezar. Coméntanos la variedad que tenéis eh, ofreciendo aquí en el expositor. Bueno, acá tenemos todo lo que es de plata: desde anillitos, hay pulseras ah. eh, o collares de piedras. Acá hay más pulseritas aros, pulseras uh -huh. para niñas, hay un, hay variedad de todo, un poquito sí, de todo, sí, ¿no? sí. para todos los gustos, pulseras, ah. eh, más piedras que son colgantes, y acá todo lo que son pulseritas de plata, uh -huh. tobilleras para el veranito, pendientes, aritos. Ah. de todo un poco bueno, y has dicho eh, tú vienes para, para el verano ya vamos calentando la motores mamá. porque es un buen tiempo ¿no? <laughs> ya se vienen los días lindos hay que aprovechar para ponerse cositas lindas así es bueno vemos coquita plata la plata es la base pero vemos color que también mucho es importante color. ¿no? mucho color en piedras todo lo que son pulseras colgantes mm. mucho color perfecto Bueno, pues que vaya muy bien este fin de semana. Gracias, igualmente. disfrutarlo. Bueno, me vas per así porque bueno, en estos momentos se está realizando -se ya la la inauguración de Oficial de Fira Mercagandia, de a arrancar ese para de moda eh y no podía faltar en esta última cita de esta primera edición de 2023, eh presentación de confecciones en Milán, eh, Santi, Santi, ¿qué tal? Muy bien. Os veremos eh? a retrobar así en eh, Fira Mercagandia. Eh, bueno, nemos a fer el, el repás de tot el que el que teniu, porque que sabe que que, que que així també tenim eh, moda per a home. Moda per a home, al dia, espanyola ah. i, de, i de cine. Perfecte. Per exemple, tenim així els polos que no falten ja Mànega curta de cara, per cara ja petit es comença a petir la curta. Eh, ja a partir d'esta setmana, que ja ens ha canviat l'horatge, sí. Ja, ja, es comencem amb la Mànega curta, tenim polos de Fred Perry, Pierre Cardin, eh, també tenim camiseria tant de màniga curta com Mànega llarga, uh -huh fàbriques espanyoles, de Castelló, de València i de, de Saragossa, per exemple. Important. Bueno, que la, la corbata que corbataria, no falta, però un moment especial, o per a Española, cosa... també. Sí, sí. Després també tenim un apartat de, sí, sí, sí. de cinturons, sí. mm -hmm. veus com, com ha, també camises, ja, tot això. Eh, algo de camiseta en màniga curta, uh -huh. també, y ya comencemos en pantalones. Sí. Pantalones chinos, de vestir, tejanos, uh -huh. eh, igual que igual que toda la colección de polos que está arribamos y encaramos falta en unos guantes cosetes. Sí. <laughs> Sabateria, en aquest apartat, bueno, acabant per l'esport, eh, tenim eh, alguna prenda ja de primavera, casauretes més fresquetes, eh, per així anar per pa, poqueta nit que fa un poquet més de sí, frescoreta. Ja no és estar ella calent i no calent, calent, sinó eh, parar una miqueta... Aquest eh, eh, és es l'abans que han rebut a Sara, perquè van retrasar-nos un pel·li els fabricants, però sí. ja en, en uns dies ho acaben de tindre. No és suficient per a poder estar així mostrant ja, no? Eh, exacte. Una... Bueno, veiem, Passem. també, no? Passem ja a, tota lo, a tot el que és ja un poquet la moda més vestidora, no? Sí. Eh, ro, eh, americanes, uh -huh. combinacions per poder fer més esports o més mudadores, tracces de... Era moments Traches especials, capers, especials. En xaleco a Conxum, per exemple, eh, en les marques de Lino Clemente, Javier Lobato, Capelli, uh -huh. i per supost, de l'apartat de cerimònia, on, sí. on, lluitem, on lluitem en dos primeres marques a nivell europeu. Eh, Enzo Romano i Roberto Vicenti. Pas nòvios, padrins, eh, tenim, tenim tota una sèrie de combinacions eh, per aixir, pa, eixir, pa eixir preparat. De elegància, elegància, Pura. Talles especials, com sempre, arreglos de sastreria, uh mida també, mm. i com sempre hem tingut este cap de setmana així sí. I, en, i entre setmana de dilluns a dissabte passeig Germanies 40 i carrer Sant Rafael número 4. Cuidant el client. Bueno, com sal, sempre. Gràcies i que vagi a voler cap de setmana. Moltes gràcies, Dani. Gràcies. Vinga, gràcies. Bueno, seguim nosaltres, ja hem vist la primera, la segona parada que he fet a Milà eh, confecciones confeccions, que no falta en tractar-se de moda, no falta a aquesta fira Mercat Gandia. Seguim i tenim ací a Luquini Eh, ens atén eh, Sabrina, que ja té faena. Bueno, estem veient a les regidors que aprofiten el moment, com no, del moment de la inauguració. Eh, Sabrina, Va. què tal? Molt bé, molt bueno, bé. No, no el llevaré molt de temps perquè ja té els clientes eh, aprofitant la, la inauguració. La bueno, eh, comenta, Zucchini, eh, veiem que... Zucchini, eh, nosaltres eh... estem en el carrer Torreta número 4, ah, sí. a Singandia, i nosaltres tenim una roba mm, diferent perquè volem vestir a la gent que li agrada ser diferent. Uh -huh. Fantàstic, per exemple, veiem molt de color, i és que sí, ja la temporada... Sí, nosaltres tenim molt de color, sempre. Tenim marques de molt de color, per exemple, tenim estes, tenim la marca que és Lolina, Uah. tenim també Malalat, tenim Smile... A si veiem també tons sí. més verdosos, blaus... I anem un poc més cap allà, allí, també, i allí sí. tenim altres eh, dissenys, no? Sí, mireu, això és xulíssim. A mi m'agrada molt, és molt de colorit... Uh -huh. Muy espectacular. La habilidad que senta sienta muy bien la raba esta. Pero elegante y cómoda, ¿no? Muy bien. Sí, es sí, importante. sí. Tú has, dicho, tú has dicho. Bueno, pues, deseo que continúes atendiendo a los a clientes y que vayas a volver cada semana. Gracias. Bueno, seguimos con Ya viste, no falta la elegancia. Eh, bueno, tenemos, sí, mes complements eh, artesánica, eh, que torna... ...a estar así en Finamerica... ...Cristina, nos vemos de nuevo... ...otra vez mira, otra vez... <laughs> ...en un fantástico lugar ¿no?... ...para claro. mostrar todo lo que tienes... Eh, ...como eh, con el nombre de Artesánica... Eh, ...recordemos lo que tienes... Eh, ...mucho color... Mmm... ...es lo que viene la temporada de primavera-verano... Sí. ...eso es lo que tiene que trae mucho color... ...muchas figuras... Eh, ...los colores que vienen de temporada... ...son los turquesa, el morado, el amarillo... Ah. ...son los colores que van a predominar en esta temporada... ...y siempre trabajamos pues... ...en base a los colores que vienen... ...porque aparte eh, mi marca... Eh, son diseños únicos, o sea, trabajamos en base a lo que viene de moda y ya ponemos a echar a andar la imaginación. Bueno, imaginación, por ejemplo, eh, estos pendientes que vemos aquí, que de discreción nada. Eso no tiene nada, mira, para las ferias flamencas... Coge que se levanta un poquito que se vea bien en casa. Ajá. Mira, son de pelitos, o sea, es hilo. Sí. Y lleva un cristal, y la verdad que te recoges el pelo, mira, te lo pones, y ya no necesitas ponerte más nada. No, ya es. con eso ya lo tienes todo. Así es, y ya bueno, seguimos aquí, tienes cosas también más discretas, seguimos con llamativos, pero diseños claro. más, digamos, más suaves, ¿no? Para que la gente pueda ver. Claro, claro, o sea, si te pones un pendiente a veces muy largo, mira, por ejemplo, yo lo combino, un pendiente largo, pero si me voy a poner algo, tiene que ser algo mucho más discreto. Sí. Hay para todos los gustos. El equilibrio. Exacto. Si alguien se quiere poner algo más grande y todo, para eso están los gustos, los colores. Así y tenemos es. un poco de todo. Perfecto, pues eh, que vaya muy bien este fin de semana. Gracias. Gracias. Bueno, eh, Monanem, paso por aquí detrás de ti, Cristina, para Gracias. seguir. Gracias. Eh, seguimos al tres. Eh, Anemar Así, Julieta es ya ve bueno. Es el expositor que ocupa este spy y asignan eh, tres dones que están a y cree que la que va a pararnos al tres es Tamara. Tamara, la tenemos, la tenemos, pero per así. Hola, Tamara, ¿qué tal? Buenas. Hola, muy bien. Eh, Julieta, eh, ¿es vuestra es la vuestra primera experiencia en el sí. FIRA Sí, es la primera vez que, bueno, llevamos en Gandía muy poquito desde octubre y nada, y aquí arrancamos aquí la aventura con las ferias. Mm -hmm. Pues quiero que aquí un poco, mostrando siempre, favoreciendo a cámara, para que la gente diga, voy a ir el fin de semana porque lo que estoy viendo me gusta. Hay variedad de, de diseños. Ah, sí, ¿no? no, tiene que venir porque les va a encantar la okay. feria en general, porque, bueno, eh, en, en general todos enseñamos la colección. Nosotros traemos colección primavera, que es una colección muy urbana, muy de, de día a día. Y además, eh, bueno, hemos traído muchos jueguecitos. Tenemos unos rascas de la suerte, que por cada ah. compra rascarán y se llevarán un premio. Eh, hemos traído también percheritos con chollos, que bueno, que las chicas somos como que de estrenar muchas veces. Entonces, sí. hemos traído unos percheritos con un 30% de descuento. Ah. Y luego, ya pues toda la colección que tenemos, eh, colección ¿Vamos urbana. mostrando, por ejemplo, sí. ¿Ves mostrándonos sí. algunas sí. piezas, sí. incluso sacando alguna bueno, para que veamos? Estos son los chollitos que vais a encontrar porque está todo al 30%. Además, hay cosas como muy veranito, por ejemplo, eh, vestiditos así, que me parecen súper chulis. Y se queda en nada, en nada. Y además, tenéis los rascas de la suerte. O sea, es que esto va a ser una experiencia muy chula este fin de... Así es, bueno, vemos que eh, hay que aprovecharnos estos momentos de Firamerca Gandía, eh, seguimos haciendo Venga. un poco la, el muestrario. Venga, continuamos, bueno, hemos traído cositas pues como muy de, de diario, para ahora que llegan fallas, para ahora que llega Pascua, pues tipo cositas así, uh -huh. es una bomber que para el día a día es súper bonita, incluso un sábado a noche... Eh, bueno, continuamos, continuamos. Nosotros sí. es que, bueno, nos ha encantado la iniciativa de Firamercat, entonces hemos cogido una, un espacio gigante y hemos eh, traído la tienda aquí físicamente. <laughs> físicamente. Hemos las chicas, tenemos un rincocinto de café, bueno, tenemos un montón de cosas programadas para todo el fin de. Uh -huh. Continuamos. Bueno, aquí tenemos cositas un poco más de arreglar, por ejemplo... Pues ahora que llegan graduaciones, que llegan comuniones, sí. que, pues hemos traído vestiditos un poco más arregladitos y también a precios como muy económicos, nuestro target al final son precios entre 25 o 50 mm -hmm. eh, y te puedes llevar un vestidito que te salva de una comunión, de un evento. Sí, es a precios más que atractivos. Sí, súper atractivos. Mm -hmm. Bueno, seguimos por aquí, ya estamos en la recta final. Este es final aquí vemos... Aquí continuamos con ceremonia. Eh, bueno, no sé, es colección invitada, pero bueno, tenemos cositas así que te la pones para, eh, pues una comunión, un sábado noche, un día de fallas. Para es es muy versátil toda la colección que traemos. Bueno, pues la bueno, puesta en escena también mucho ahí, atrae está. mucho. Nuestro espacio bonito, nuestras chicas maravillosas eh, que están aquí, las dos súper simpáticas. ¿Cómo, ¿Cómo se llaman ellas? Ahí está Ione, que está en la tienda de Ontiñén y, bueno, y me ayuda con todas las tiendas. Pues, bueno, y Vero, bueno, igual, que está en la tienda de Ontiñen y me ayuda con todas las tiendas. Bueno, vemos aquí que eh, complementos también, también eh, bolsos, bien, ¿no? Es que hemos ¿Ah? ido, tantas cosas ¿Sí? que estamos aún poniendo. Tenemos bolsos, tenemos calzado, eh, hemos venido todo el equipo. Mañana vienen otras chicas y el domingo otras chicas para que todos vivan la experiencia. Perfecto, o sea que, pues, que... Julieta lo da todo en la feria Mercad Gandía. Quien quiera verlo ya todo y comprobarlo, que venga al fin de semana. Oye, muchas gracias, gracias y que vaya muy bien el fin de, y mucha venta, sí. mucha venta. Eso es. Gracias. Venga, gracias a vosotros. Bueno, ya viste, podéis trobar así de, de todo, te esperas una volteta durante todo el de semana. Eh, anema, abore, así ahora también, porque así se aprofita todo el espacio de Fila Mercad Gandía. lady look es el momento que tenemos así. I, bueno, Cristina està tenint ja algunes primeres clientes. Cristina, què Bon dia, bon dia. Mm. Molt bé, de categoria. Bueno, mi lady look no podies faltar eh, perquè ja teniu una experiència en aquest sector de la moda. La veritat, la veritat és que sí a part de de Luc també tinc curat en la República i abarca entre les dues, des de la talla 34 fins a la talla 64. Important, important ampliar l'oferta de talles. Molt important per a les dones que a partir de la 48-50 es costa trobar molta cosa. Sí. Jo així he portat una xicoteta representació, sí. tant en pantaló com en llarg, roba de carrer... Si sí, te sembla, veiem un poc, traent eh, sí, sí, traient sí, alguna peça sí, sí. per a que ho veguem bé a casa i diguem, uf, això sí. m'agrada, me'n vaig a Fira Mercagandia, sí. me'n vaig al teu costat eh, per a que ho Así ah, ahí. Un conjun o sea. pera señora espectacular, per anar de comunión, monísimo. Uh -huh. Vale, si vos hagrémes ese estampado, pues también pantalón amplet, súper mono, vale. Uh -huh. Después también tenemos estos conjuns pera señora que son una pasada. Uh -huh. es un twin set pero mes modernizado, en teleta un pantalón beige un pantalón negro uh -huh. y queda espectacular. Y uh -huh. como no tenemos vestidos de ceremonia muy bonitos, hasta la talla 60. Fantàstic, fantàstic. Sí. I anem, passem a este costat I perquè este també... És el look més ah. juvenil, entonces así tenim colors més atrevits, eh, més, més entallats, ah. roba també de festa ah, però... espectacular, en un vuelo molt bonic. Bueno, veiem que estils variats, no? Per a que cadascuna bueno. de les dones trobi el que, el que vol, veritat, així, ah, sí, en mil·leidi. Bé, pantalons, no poden faltar, els colors morats i malves són ideals. Uh -huh. I també tenim una xicoteta ah, sí? secció per a les xiquetes que van a graduar-se de les ah. universitats, de la ESO, de tot. Estos moments tan especials que ja comencen a voler estar guapes, no? Sí, I úniques. I, i Igual que les mares de comunió. Això sí. és un vestit super mono per a que elles vagin i tan diguin o més guapes que les seues filles, si pot ah. ser. Tot bueno, pues... és fabricació espanyola. Per favor, I vull pot... fer hincapié. Molt important. Això dona, és una cadena. sí dona sí, feina, les que la fan, les que la facturen, les que la transporten i tot queda en Espanya. I tinc molta cosa, tangat, molta cosa de la Comunitat Valenciana també tinc. Sí, na, a disfrutar-ho, tot el cap de setmana de menjes pel matí també anem a recordar ho que és un moment per aprofitar. Gràcies que vagi molt bé i molta venda. Gràcies a vosaltres. Bon bueno, seguim ja, es queda ja, estem en la recta final d'esta Fira Mercat Gandia. Bueno, veiem que acabo d'obrir les portes i ja hi ha gent que està, eh, volen conèixer el que hi ha. Eh, anem a, així sí, també, és eh, una de les firmes habituals en parlar de moda en Fira Mercat Gandia. Estem parlant d'Estroget i ens atén Laura. Laura, què tal? Hola, molt bé, bon dia. Bueno, deia jo, Estroget no podia faltar, no?, en, en parlar de moda en aquest espai, un aparador tan, tan important, no?, que val la pena aprofitar. Sí, per supòs. Nosaltres sempre tractem d'apoiar també Fira Mercat i Fira Mercat a nosaltres, així na, que crec que és una bona relació i una bona oportunitat mm. per a mostrar les nostres col·leccions. Així és, bueno. eh, Podem fer un repàs ràpid des de, com sempre, este costat, pegant la volta a tot el vostre expositor, així tenim samarretes que ja en aquest temps ja petis. Sí, precisament per això hem apostat per les samarretes per ara esta fira, perquè creiem que és una bona oportunitat eh, per ara per a les falles, que la gent pugui estrenar eh, samarretes i a més sí. tindrem una promoció molt interessant, així que eh, sense dubte no n'hi no ha que perdre's. Així, veiem varios colors, en varios dissenys, eh, més llisos, en algun que altre eh, motiu, en la part davantera, eh, i seguim per ací i ja si vols, com comentes, posa tu a este costat eh, un poc la varietat i, i mostrant algun, uh, algun model. Bueno, pues nosaltres treballem eh, en marques daneses i espanyoles, tant en home com en dona, i ara en dona tenim una molt bona col·lecció per a primavera i estiu, que és es tota aquesta col·lecció que és un poquet més, un poquet més bo, un poquet més fresqueta, uh -huh. eh, tot és fet a mà en, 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 en accessoris i en bordats super, super especials. Després, bueno, pues, com veieu, són col·leccions per a totes les edats. Mm -hmm. I després també tenim una col·lecció un poc més casual per al dia a dia i són les nostres marques nòrdiques, que la gent bueno, ja les coneix i és molt bona qualitat, és un vestit per sempre, sí. com dic jo. I bueno, pues, també tenim un, un munt de models per a llegir, encara estem rebent perquè encara és època d'això, però sí. Bueno, creguem que aquesta col·lecció d'ací és molt especial, és un poc de cada i, i és un, una bona ocasió per a conèixer també el que, lo que va vindre ara esta primavera. és, de fet, ja us ho comentava la regidora Vicenta, que algunes cases firmes volien, no han pogut vindre perquè encara no han rebut. Eh, vosaltres ja teniu un mostrari suficient com per a estar així i dir, escolteu, que això acaba de començar, arribaran perquè obrim temporada. Sí, exacte. De fet, el que hem portat a Fira Mercat creiem que és un poquet eh, un mostrari un poquet de cada cosa per a que la gent puga conèixer les marques i veure el que mm. tenim en, en la botiga, però és de veres que en la botiga sense que quedat un munt de bueno, pues, totes les camises, corbates, astreria, tot el dels events, perquè, perquè precisament això, no? la col·lecció encara no està 100% completa, excepte les amarretes que ja van entrant, i per això han portat aquesta col·lecció a banda del que tenim en la botiga. Perfecte, doncs pues Laura, eh, bueno, recordem, esteu eh, on esteu en Gandia? Estem en el passatge Brunel, estem un poquet amagats, però està al costat del carrer Major, així que és molt fàcil de trobar, tenim les sí. redes socials també, es en Instagram, i per ahir fiquem totes les novetats i esteu al dia de, de nosaltres. Que a poc de, cap de setmana que vinguin a ser un primer contacte i després, si no està exactament o tema de talla, en la botiga allà teniu tranquil·lament. Exacte. Aprofiteu el cap de setmana i que vagi molt bé. Moltes gràcies. Vale, igualment. Gràcies, Laura, gràcies. Doncs pues ja, acabem el recorregut, recordant-los l'horari. Acaba d'inaugurar-se, acudim el moment de l'inauguració, divendres durant tot el dia matí vesprada, dissabte durant també matí vesprada i ja el diumenge pel matí també important. Així és que acaba de començar Fira Mercat Gandia dedicada a la moda fins al pròxim diumenge. És l'última cita d'esta primera edició del 2023. Està més de moda que mai, Fira Mercat Gandia. Dimendi en Gandia. Tens algun moment especial, algun esdeveniment? Doncs pues, així pots trobar la millor col·lecció de vestits i conjunts per a dona, eh, també trajes per a nosaltres, per als homes, i sempre la millor qualitat i uns preus fantàstics. Eh, així pots trobar les millors marques, Calvin Klein, Antonio Morato, Lacoste, Guess i moltes més firmes que encara no ho has vist. Doncs bé, no ho penses i vine a Dimendi, carrer major número 34. Per cert, t'ho posen fàcil. Quan vens, entregues el tíquet del pàrquing del Serpis o del Prado i tens l'aparcament gratuït. Ja saps, no esperes més. Vine a Dimendi, carrer major número 34, en Gandia. Sí.